Bé, moltes gràcies per convidar-me avui. Gerard, em va fer molta il·lusió rebre el teu correu i em fa molta il·lusió estar amb ells dos perquè doncs, tenen projectes que jo crec que són molt interessants. Després el Simon explicarà el seu, però jo crec que, Toni, has tingut una intervenció que a mi m'ha encantat i que crec que hi ha molts elements de debat. I us parlaré del meu projecte Les científiques del coronavirus, que és un podcast que vaig llançar el desembre del 2020. Per mi també és molt interessant estar aquí perquè, com deia el Gerard, jo sóc periodista, jo estic a l'altra banda, aleshores saber les inquietuds i les preguntes i els dubtes que teniu els investigadors, no? Que ho veieu tot des de l'altra banda, doncs per mi és molt valuós i molt enriquidor. A veure si us he fet servir això. Quin botó apretaves, aquest? I cap a on he d'enfocar? Cap allà? No funciona. Ara. Jo sóc periodista, aleshores porto més de 10 anys com a freelance fent temes de ciència i salut i al contrari que algunes professions, quan va arribar la pandèmia, jo vaig tenir moltíssima feina, com altres col·legues que es dediquen a la salut i a la ciència, perquè la població volia respostes sobre el que estava passant. Aleshores, en una època en què tots estàvem confinats a casa, jo me'n recordo que cada dia era el gran gruix de la meva feina. Aleshores, anava a TV3 a planta baixa a parlar d'alguna qüestió relacionada amb la Covid-19. Jo em trobava que havíem de donar resposta, que moltes vegades aquestes respostes no hi eren i que l'urgència del moment també s'havia contagiat a l'agenda temàtica dels mitjans de comunicació i parlàvem del que la gent volia, no? De donar respostes en relació a vacunes, tractaments, població vulnerable. I jo em trobava que volia fer-me preguntes més enllà del titular i del breaking news que en aquell moment doncs, ocupaven minuts de la televisió, pàgines en premsa, etc. Aleshores, a partir d'aquí, jo em vaig plantejar una sèrie de preguntes, no? Jo me n'estava adonant que la majoria de veus científiques i expertes que sortien a parlar de pandèmia eren homes, que hi havia literatura científica que realment recolzava aquella percepció que jo estava tenint, que és que els homes sortien 3 vegades més a explicar la pandèmia que no pas les dones. I allò el que estava posant de manifest és una cosa que posteriorment ens n'hem adonat tots, que la pandèmia, en el fons, tampoc ha portat res nou en el sentit que ha accentuat les desigualtats que ja existien a la nostra societat, com la desigualtat de gènere, que és en el que se centra o va motivar aquest projecte. Aleshores, jo veia que durant aquesta pandèmia també havia parlat amb investigadores que eren molt potents, molt interessants, que a mi m'interessava doncs, saber què és el que estaven fent, quina era la seva història, i volia anar una miqueta més enllà, perquè me n'adonava que els investigadors, com la resta de la població, com els periodistes, no? També, que estàvem allà davant de la pantalla, també estàvem vivint aquella angoixa, no? I aquell estrès, sobretot de les primeres setmanes de la pandèmia en què desconeixíem moltíssimes coses. Aleshores, per això jo aquí posava punt de partida. Quina és la història? Hi ha una desigualtat de gènere que és evident i jo el que em plantejava fer amb la meva feina, que doncs, tinc el privilegi moltes vegades de posar focus mediàtic on jo crec que s'ha de posar més enllà de les agendes dels grans mitjans de comunicació, a mi m'interessava també preguntar-me qui està explicant aquesta història i la meva intenció era donar veu a les dones, tant com a font dels periodistes com a firmes. No? Llavors, a partir d'aquí, jo vaig plantejar-me una audiosèrie, un podcast narratiu de 6 capítols d'entre uns 20-25 minuts en castellà. Després també podem parlar del castellà i del català perquè crec que és una discussió molt interessant, on qui expliqués la història fossin dones científiques, investigadores de referència a l'estat espanyol, a més en disciplines tan diverses com la bioenginyeria,
les matemàtiques, la virologia, la salut pública, és a dir, donar una miqueta el mapa, no? o una visió com més àmplia millor de la ciència, no? Que en aquell moment de pandèmia estaven treballant incansablement per trobar solucions contra el coronavirus. Trobo que és molt interessant també tot el que ens planteja un concepte que es fa servir en periodisme, que és el periodisme de solucions, és a dir, no només assenyalar el problema que ho hem de fer, sinó també proposar o mostrar quines solucions pot haver-hi als problemes que des del periodisme moltes vegades es denuncien. I com us deia, posar en valor la dimensió personal, no? Perquè jo creia que aquestes científiques, doncs, també m'interessava, entroncant amb això del podcast narratiu, com elles havien viscut la pandèmia. Vosaltres aquí dèieu, no? Abans quan ens presentaven els resultats de l'estudi, és que costa molt, no? A vegades que com a investigador facin cas a la meva recerca, sobretot si és recerca bàsica. Bé, a mi com a periodista també em costa a vegades que em facin cas els editors de la tele o del diari o de la web, del que sigui, no? Perquè l'agenda temàtica, no? Dilluns diu que s'ha de parlar de canvi climàtic perquè hi ha un nou informe de l'IPCC, fa uns mesos només es parlava de pandèmia i la resta de ciència no existia, i per tant, jo, que també tinc unes inquietuds com a persona i com a professional, de vegades vull col·locar temes com aquest que ara us presentava, que no tenen lloc als mitjans de comunicació perquè no tenen diners per tirar endavant, o no volen invertir diners, que és un altre tema, projectes com aquest. Llavors, jo també m'he de buscar la vida. Per sort, en aquella època, el National Geographic Society de la revista va entendre que això estava passant, que hi havia molts freelancers, doncs, que s'havien quedat amb menys col·laboracions o volien tractar temes de més llarg recorregut que els mitjans no estaven en aquell moment per comprar, i per tant va llançar uns fons d'emergència per periodistes freelance perquè, a més, això jo crec que és molt interessant, des dels seus contextos poguessin explicar com havia impactat la pandèmia a les seves comunitats. Llavors, jo aquí vaig veure l'oportunitat, no? Que parlaves abans d'oportunitat, jo crec que és molt interessant aquest concepte, no? Tenir l'olfacte a l'estómac de trobar el moment en què, doncs, hi ha un tema que interessa com la pandèmia, el gènere, jo crec que són temes que estan al debat mediàtic i social. Vaig demanar diners, me'ls van donar i va sortir aquesta audiosèrie que podeu recuperar a les principals plataformes de Spotify, iVoox, Apple Podcasts, i que va distribuir l'Agència 5. Us he portat el teaser perquè veieu una miqueta de què tracta i ho deixaré aquí. Llavors passaré molt ràpid les diapositives perquè veieu les 6 protagonistes de l'audiosèrie. Ara això és un àudio i no sé si des de la taula es pot reproduir. Sí. Fue la científica que descubrió el primer coronavirus del mundo. Pero su figura ha quedado en el olvido. 50 años más tarde de aquel hallazgo, muchas investigadoras continúan invisibilizadas, sobre todo en tiempos de pandemia. Estamos en guerra. It comes from China. No precisaríamos preocupar. No es la primera vez que nuestro país se trova a afrontar emergencias nacionales. El nuevo coronavirus no discrimina. Many people have to work every single day. Pero la sociedad ha acentuado sus desigualdades como la brecha de género. Las científicas lo tienen más difícil para sacar adelante su carrera investigadora. Mujeres expertas en virus, matemáticas, bioingeniería, nanotecnología y salud global cuentan en primera persona su esfuerzo por encontrar nuevas terapias, diagnósticos y vacunas contra la COVID-19. Las científicas del coronavirus, retratos sonoros de una pandemia. Una audioserie original de Nuria Jar para Agencia SIC. Financiada con fondos de emergencia para periodistas de la National Geographic Society. Això és el teaser dels 6 capítols que té l'audiosèrie que Agència 5, doncs, va difondre. Cada
episodi té un article on es resumeix el capítol i posteriorment, ara a finals de l'any passat, aquest treball va rebre el Premi Prismes al millor treball de ràdio dels Museus Científics Coruñenses. Per tant, estem molt, molt contentes per haver rebut aquest reconeixement, no? a la feina que vam fer des de CINC. Bueno, aquest comandament, ara. Molt ràpidament, perquè ja estic fora de temps, les protagonistes de les científiques del coronavirus són 6. Raquel Llotti, que ara mateix està al Ministeri de Ciència i Innovació, en aquell moment dirigia l'Institut de Salut Carlos III, és l'única que vaig entrevistar per Zoom. Totes les entrevistes són presencials. Jo crec que això és important, també hi es nota, no? A l'hora de fer ràdio, perquè moltes vegades, no? Si teniu alguna petició amb ràdio, podeu dir, ostres, però això per telèfon ho arreglem, no? Jo sóc molt partidària d'anar a l'estudi o de quedar amb el periodista i el resultat és molt diferent, això es nota. Doncs ella va ser l'única que vam fer per Zoom, perquè quan vaig anar a Madrid havíem quedat amb l'entrevista, estava positiva de Covid-19, encara no hi havia vacunes, i parlem d'això en el capítol i jo crec que és molt, molt interessant el que explica la Raquel Llotti. A banda, o si podeu passar des d'allà, potser... Vale. Isabel Sola, que és un dels grans noms a l'hora de desenvolupar vacunes, és una altra de les protagonistes. Epa, ara sí que m'ha funcionat jo crec el botó. La Laura Lechuga, que és una investigadora de l'Institut Català de Nanociència, que és l'única espanyola que liderava un projecte amb fons europeus per trobar solucions per la pandèmia. Passeu vosaltres perquè... La Núria Montserrat, que des de l'IBEC, la bioenginyeria, estava treballant per trobar tractaments amb els seus organoids contra la Covid. La Clara Prats, jo crec que coneguda per tots perquè sortia cada dia en els moments més durs de la pandèmia explicant com estava la incidència i prediccions de futur. I per últim, Margarita del Val, que ha estat una de les grans veus de la pandèmia, no? Aquesta pandèmia també ho podem parlar, això. Hem vist com els científics, alguns científics s'han convertit en rock stars i Margarita del Val és un exemple curiós perquè abans que parlàvem de xarxes no té Twitter, per tant ha arribat als mitjans de comunicació saltant-se, no? La via de les xarxes socials i també és un exemple, jo crec, que molt, molt interessant. Jo crec que no tinc cap més diapositiva, o potser ni alguna més. No, ja està. Un plaer parlar-vos de les científiques del coronavirus. Si ho voleu escoltar, estan obert i estaré encantada de respondre les preguntes després. Gràcies.